Hola, sóc Elisabet Jordà, directora del Parc de la Universitat Politècnica de Catalunya i en el marc de les jornades Bioàgora del 2011 creiem que la funció dels parcs científics i tecnològics és important per la societat en general, per retornar el coneixement que genera dins les universitats cap a la societat i al teixit productiu, i és amb aquesta voluntat de donar suport a totes les iniciatives empresarials que generen en els nostres espais, als nostres parcs, on cal que trobem un marc de col·laboració conjunta entre els diferents agents, entre els diferents parcs, que permetin facilitar en un pas encara més enllà tota aquesta activitat i el desenvolupament d'aquestes empreses i aquestes iniciatives que generen dins les nostres portes. Moltes gràcies.